La segona edició de la campanya Els bombers t'acompanyen a donar sang celebrada a Figueres ha tingut molt bona resposta. Al llarg de la jornada s'han fet 154 donacions i 15 oferiments. La jornada ha estat molt atractiva pels donants, familiars i visitants esporàdics perquè han pogut participar en diferents activitats, coordinades pels bombers i altres cossos de seguretat i emergències, com Guàrdia Urbana, Protecció Civil, el SEM o el grup DEA de l'Hospital de Figueres. L'estrella, sense dubte, ha estat el camió Escala, que permetia pujar fins a uns 30 metres d'alçada i tenir una visió privilegiada de la ciutat. L'alcaldessa Marta Felip s'ha apropat a la plaça Catalunya al fil del migdia per recolzar aquesta iniciativa que té per objectiu augmentar les reserves de sang abans de la Setmana Santa. Els donants han rebut un val per fer degustacions de la mostra de cuina en directe que ha fet l'Escola d'Hostaleria en el marc de la programació Essència de Mercat.